San Miguel, donde va, triunfa. Y aquí estamos en Soca el Collao, donde vamos a estrenar la temporada un año más, bueno, pues con esa máquina del tiempo, abriendo el baúl de los recuerdos del deporte alcoyano. Y hoy tenemos el placer de tener a Roberto Botella del Judo Club Alcoy, que son 60 años nada más y nada menos. ¿Qué tal, Roberto? Muy buenas tardes. Hola, ¿qué tal? Muy encantado de encetar la nueva temporada del deporte en Soca el Collao. Es un placer para nosotros, porque con nosotros también está Fede Escoda, gerente. ¿Qué tal? Muy buenas tardes. ¿Qué tal? ¿Cómo estem? Y Mireia Martí, ¿qué tal? Muy buenas. Muy buenas, con ganas ya de este programa. A ver, ¿qué tal? Avui encetem temporada i és una nova locutora també, eh? Sí. No, ahí, vamos a hacer una buena temporada, ¿eh? Aquí no podíamos empezar de mejor. En un deporte que, bueno, ahora hablamos de él, pero Fede, Roberto es un emblema para el deporte local. A part de que és un client meu prou habitual i tota la quadrilla de veteranos del Judo Club que venen així, sí, és un emblema per tot el coll. Bueno, lo primero que me gustaría saber es cómo empezó esto, porque claro, Judo Club 60 años no son pocos, ¿eh? No, són prou, no? Ja. Ser un referent en el deport, pues, sempre sempre és un orgull per qualsevol vinculat a l'esport d'Alcoià. 60 anys, pues sí. Quan van fer el 30 aniversari, ara veiem unes edicions que van fer el 30 aniversari, fa 30 anys ja. Això va néixer, com tu vosaltres ja sabeu, va néixer, Somos ho van dur així al coll els militars, no? Perquè en aquella època el judo era una espècie d'art marcial on estaven sempre les forces armades i tot això. Entonces, un sargento, Antonio Murillo, va ser el que va iniciar un poc parlant amb gent vinculada al coll, que ens deixaren uns terrenos per poder començar algun local, i en el primer local, la primera sede, diguem, del Judo Club va ser en la Mistera. Avui en dia es pot localitzar en la Iglesia de Santa Rosa. I allí no res, allí va néixer amb molta il·lusió, perquè en aquella època no n'hi havia tanta varietat d'esports com pot haver ara. Claro. ¿Quién eran los que participaban y los que se apuntaban o los que competían en el judo? ¿Qué perfil? Ahora sí que hay muchísima gente joven, se ha promocionado mucho, pero en aquel entonces, ¿quién era el que hacía judo? Claro, evidentment el perfil, qui optava per triar aquesta activitat un poc desconeguda, que la gent no sabia, veia a uns en uns judoquis, quimonos, antigament es deien quimonos blancs, barallant-se un poc oficialment. Clar, doncs no res, la gent que buscava, precisament jo buscava algo més que futbol, perquè jo jugava a futbol, el Sant Roc he jugat tota la vida, però jo buscava algo més. I tot jo vaig anar a Sant Vicent, perquè en la Mistera ja vaig anar i els vaig veure ells, però jo vaig anar al gimnasio Sant Vicent, perdó, i entonces, què? Volia fer gimnàsia, anelles, paral·leles, i allí en Sant Vicent estava el faraón fent peces, estava Jareño boxeant. I en aquesta època van començar a vindre allí, perquè el primer traslado de sede va ser de la Mistera a Educació i Descanso, allà amunt en el Partidor. I vaig veure algo quizás organitzat, on hi havia un mestre, hi havia un profe, que era un sargento que avui en dia, en els nivells d'avui en dia, tenia un poc de nivell, però ja transmetia coses, i era un home, sargento quartel, i ens donava les classes molt bé. I vaig veure allí, vaig veure algo organitzat. Estava Federico Jordà, Carlos Barber, que estan ahí en l'equipo, i clar, em van optar, i clar, quan vas provar, no, era un joc, allò era un joc de jugar en un company, no jugaves en una pilota, ni jugaves en un taco, no, era en un company, entonces em va resultar prou agradable, i en broma, pues fa 60 anys. Y muchas etapas has pasado por todo el club. ¿Y cuál sería la mejor etapa de todos estos años? Bueno, yo me quedaría ahora en la etapa que no de ara, sinó de fa uns anys, que seria ja quasi l'última etapa, que és la docència, no? A mi m'ha agradat molt transmetre tot el que hem adquirit nosaltres, transmetre-ho ara a les noves generacions. Però, clar, nosaltres en aquest esport
hem tingut que començar com a alumnos, ensenyant-ho. Ens han ensenyat a fer judo, hem jugat a judo, hem après a judo, hem fet judo deportiu, hem fet judo competitiu. Claro, ha arribat un punt que quasi per les carències de que no n'hi havia massa professorat vam tindre que optar nosaltres a fer ser professors. Entonces, claro, el judo és molt exigent. El judo, per ser monitor de judo, tens que ser cinturó negre. Entonces ja t'avala, per lo menos ja t'avala com a 4 o 5 anys de pràctica d'aquest esport. En altres modalitats deportives es pot donar el cas que un seleccionador nacional de balonmano, com Juan de Dios Román, no havia jugat mai a balonmano. Que a mi nosaltres no podies transmitir. En balonmano sí que es pot transmetre, es pot estudiar, es pot visualitzar, però claro, nosaltres tenim que transmetre una altra cosa, la lluita es té que transmetre d'una altra forma. Entonces passen les èpoques de competició, jo personalment no he sigut un gran competidor, o ha sigut molt competidor. Un gran competidor s'assimila als resultats. Doncs jo, què vols que el digui, resultats no massa, però bueno, ha estat competint i m'ha agradat competir. Quan ha passat l'època de competició, ja no tens més remei que dedicar-te a la docència. Entonces comences tu a dur els xavals a la mateixa època que vas compaginant la teva època d'anar competint, perquè antigament competíem. Nosaltres antigament, vos recal que érem la Federació del Sureste. Fins que va vindre la unificació d'autonomies, nosaltres érem Federació del Sureste i estàvem enclavats a Albacete, Múrcia i Alacant. Entonces els campionats regionals que es deien en aquella època, ara es diuen autonòmics. En aquella època anàvem a Múrcia o a Albacete a fer els campionats. I bé, sempre ha hagut molta competència. El judo no ha estat mai fluix, sempre ha estat fort. Sempre han hagut... Jo competia en 73 quilos i sempre en tenia 25, 30 en el meu pes. No n'hi havia mai 3 per quedar bronze. Perquè, clar, hi ha 3 i ha quedat bronze, però no, n'hi havia que lluitar i hi havia que fer molt. Fede, una cosa. Aquí en Socalcoyá, aquí en la calle Isabel II, número 13, hay una foto justo encima de Roberto de 5 judocas. Roberto es el del medio, todavía con pelo. ¿Quiénes son los otros? Els altres no sé qui són, però Roberto tampoc sé qui és. El del mig. El del mig. ¿No te de la misma carita? Però con té moño no. Home, per Déu, jo vaig néixer i tenia moño, ¿Quiénes son esos? Ja, sí. Això és un equip, precisament en les èpoques que encara no érem docents, que encara érem competidors, perquè hi tindríem 22, 21, molt jovens érem, precisament en una competició per equips en Múrcia, Albacete, Múrcia i Alacant. Entonces, aquest equip, ahí mos duia Murillo ja havia tret del cinturó negre, perquè Murillo va ser el primer cinturó negre de la província d'Alacant. El judo Cubacoi va néixer en el 60... no recorde, en el 65. El 65, antes que la Federació Valenciana, d'Alicantina, vamos, més o menys. Ja, molt bé, la xulla, 65. Y entonces vamos a en el equipo a competir a Murcia y ahí estaba Carlos Barber, un supercompetidor, Federico Jordà, també amic i ha treballat tota la vida a la Unió Alcoyana i ha sigut un gran deportista. Paco Jordà també, de la Salle, també era un bon competidor, i un murero que li diuen Jordi Jordà. I ells van anar a l'equip i van quedar tercers per equipos de tot això, i claro, en aquella època quedar tercers era un luxe en tots els aspectes. I d'ahir Federico Jordà i Carlos Barber van estar seleccionats per anar al Campionat d'Espanya, que era la primera volta que uns judoques alcoyans eixien de la comunitat i se'n van anar a Madrid. Això va ser un acontecimiento. Está empezando un poquito muy... Pero el judo tiene también su carácter competitivo, ¿no? Quería preguntarte, hay mucha gente que... judo, karate, es lo mismo esto, ¿cómo va esto? Porque hasta ahora hay un montón, yo ahora no, es difícil distinguir. Jiu-jitsu, karate, taekwondo... No, si vas nombrant-ne no acabaràs, n'hi ha infinitat, no sap ja massa. Claro, què passa? En el llibre que quasi vos vaig deixar perquè estigueu un poc informats. Hombre, yo pensaba que lo habías dejado, dalo, ¿eh? Entonces el llibre... ¿Luis Pedro? El Luis Pedro va ser l'autor, el maquetador i autor quasi, el que va plasmar les idees meues o nostres, no? Ahí posa que en la Salle, en l'any no sé quant, 78, 70, n'hi havia 500. Què passa? Perquè n'hi havia 500 judoques en el coll i ara són
que hem recuperat després del Covid, però estarem en 270, 280. Antes del Covid passaven dels 300, però bueno, estem recuperant-se prou bé. No estan, per què n'hi havia 500? Pues perquè en la Salle, per exemple, l'única activitat extraescolar era el judo, no n'hi havia més. Què passa? El que acabes de nombrar tu, n'hi ha tantes modalitats que han tornat a, com dir, tornem que tornar a explicar què és el judo. El judo no està mai de moda, com és evident, i aquestes coses ja són un poc de moda. I no volem estar de moda perquè les modes passen i nosaltres estem ahí, de moment. Buena filosofía. Entonces, les altres modalitats pues, estan molt espassionades, o sea, la meitat de modalitats que has dit tu no estan reflejades dins del Consell Superior d'Esport, ni estan en les Conselleries d'Educació i Ciència, perquè estan inscrites al Ministeri de l'Interior. No per això no mereixen tots els respectes qualsevol modalitat deportiva, siga la que siga. Però referent al karate que parles tu, que és una de les modalitats que ha sigut olímpica, ara crec que està en la polèmica, però això és que n'hi ha 5 o 6 versions, i això és el problema que tenen, 5 o 6 versions. El jiu-jitsu, com tu nomenes, el jiu-jitsu és una modalitat que sí que està reflejat dins del Consell Superior d'Esports, i un campió d'Espanya de jiu-jitsu està molt ben considerat, té beques, entra dins de l'ADO i tal. El que passa és que ara n'hi ha altres tipus de jiu-jitsu, entonces, claro, això ja no t'aclareix. Ara n'hi ha unes modes, que hi ha un personatge que és molt per ahir per les redes socials, que està molt de moda, en uns esports de golpeo, de pegar-se i tot això, on hi ha molts interessos, on hi ha moltes companyies, moltes empreses, però s'escapa un poc de lo que és, el deport regalat. Entonces, hi ha molta competència, n'hi ha molta diversificat. Han diversificat tant que ja no s'aclareix ningú en els esports, no, però qualsevol col·legi, quan tu tens fills en els col·legis, t'oferiran 15 modalitats. Entre ells el judo. 15 opcions, entre ells el judo, per l'amor de Déu. Sí. Claro, jo insistís que un poc la nostra modalitat sí que està clavada. Nosaltres som el número 890 de la Conselleria d'Educació i Ciència de fa molts anys. Entonces, Conselleria sí que aconsella uns esports. Conselleria té uns esports, i sobretot esports, no activitat física. Jo sempre dic que pujar l'escala és una activitat física, però no té unes regles, no té... Entonces, claro... Campeón de España, ¿te imaginas? Sí, campeón de España, sí, els que pugen a Benidorm, al Bali. Al Bali, els que pugen al Bali... Yo os quiero meter un poquito una pregunta, sobre todo a Mireia y a Roberto, un poco trampa, pero sí que quiero que me seáis sinceros, porque puedo preguntarte muchas cosas. Bueno, pero... Jo, com ja hem dinat, ara ja pots preguntar el que vulguis. Ahí va, porque ¿qué te quedas, con les espardeñes o con las albóndigas de carne? Mireia, el capellán tomaqueta que te ha puesto, que el tomate no veas cómo estaba, o el magro hígado que ha puesto. Uf, yo el magro, me quedo con el magro, que estaba ahí jugosito, con su salsa. Bueno, y a vosotros, porque también teníais unas caras comiéndonos lo que no sé. Les albòndigues de la droga, això és molt encollar, tio. Això és molt encollar i com així jo les provo en pocs llocs. Es que no les he puesto porque sabía que ibas a decir eso. Ja, clar. Entonces ya va a ser garantía de... Tenia apuntat, però encara tinc el gustet d'ell. Oye, Carolina tiene una mano impresionante, ¿eh? Carolina... Impresionante. Que guai. Impresionante. Bueno, el capellà El capellà con també... tomàquet, sí, és algo Però a fresquito. vegades quasi m'agrada més sense la tomaca a part, perquè No, el pues a mí me capellà... gusta sí. Antiguament... Todo, sí. Jo no soc de cafè, però un capellà i un col de cafè, i un colpet, un celler de cafè, això la gent així fent 3 cotos en un capellà. Buena combinación, Buena combinación. Buena combinació de lujo, el salaet. Y Roberto, Pregunta, volviendo otra vez al Però al tu judo. no t'has llegit el llibre. No, però jo ho sé. Ah, vale. Jo ho sé tot. Jo ho tinc tot així. Així no m'agrada. Sí. Hablabas de la competencia que hay ahora con otros deportes, con otras artes marciales, pero lo que sí que está claro es que han pasado muchos judocas por el club y muchos han llegado a las altas esferas, pero si hubiese que elegir, o elegir no, porque los datos son los datos, ¿cuál es el judoka más importante o que más lejos ha llegado en toda la historia del club? Claro, mira, per això, quan vam celebrar el 50 aniversari, que fa 10 anys, que és això que t'he dit ahir, vam nombrar a Carol Press com a la millor judoka de tots els temps.
perquè antigament teníem els germans Nicolau, que eren uns grans competidors, i són dels que més lluny van arribar en quant a campions júnior, tercer júnior, segon júnior. És que és molt difícil. La modalitat judo, des de l'any 64 és olímpic. Aprofitem a dir que el judo és un esport modern, perquè ho tingueu clar. El futbol és més antic que el judo. El futbol va néixer en 1860 i el judo en 1882. O sigui, recopilat d'altres arts marcials, però dut al punt com per ser deport. O sigui, des de primera hora ja va ser deport i, per fet, des del 64 és olímpic i no ens l'han tocat. Clar, quan va fer les Olimpiades del 64 en Tòquio, aquells van posar el seu deport, perquè en Japó és una assignatura. O sigui, el judo és una assignatura. I llavors, clar, aquells van aprofitar amb el judo, ja no ha hagut opció, no l'han tocat. Perquè l'únic que ens assimila a nosaltres a nivell olímpic és la lucha olímpica. Això és que duen un banyaoret i xurxen. És un poc el mateix que nosaltres, però nosaltres tenim uns altres reglaments, però molt bé. ¿Vais vestido? ¿Vosotros vais vestidos? Ells van en banyador i altres en albornoz. No, exacte. Antes es deia kimono, ara ja han canviat i en judogi, per relacionar més en el judo. Jo vull preguntar una cosa, a veure, el judo és, diguem, un deport de defensa personal, una lucha. Com convencíeu, o com es convencien els xavals, que en aquella època les pel·lícules de moda eren de Bruce Lee, el Kung Fu, quan un xavalet anava a fer judo, deia, no, jo el que vull és fer com Bruce Lee. Com el convencíeu per dir, no tens que pegar? Bruce Lee ja és modern. El primer era David Carradine en una pel·lícula, en una sèrie que es deia... Kung Fu. Exacte. Entonces, antes de Kung Fu no existia res. O sea, i nosaltres sí, O sea, nosaltres a Sinalcoi fèiem judo antes... És que, claro, quan fèiem judo no teníem quasi ni tele en casa, collons. Entonces, seguíem fent judo i teníem gent, ja t'ho ha dit. Van canviar de sede d'ahir, se'n vam anar a Educació i Descanso, que per cert, dalt ensaiava la Unió Musical i a voltes teníem uns entrenaments molt amenos en sentir marxes cristianes. Bueno, entonces... De cop de repente va eixir la sèrie eixa en blanc i negre perquè quan ja teníem tele tots. Això va trastornar a tots. Ja tots volien ser del templo Shaolin. Ja volien... Clar, ahir va entrar un poc perquè nosaltres fem un esport modern que jo sóc entrenador nacional com si fos de bàsquet o d'això, no res, jo faig esport, un esport de lluita. Però, claro, ni mos deixen filosofies rares, ni mos deixen història. Entonces va arribar ahir i ahir va canviar el xip a la gent. El pequeño saltamontes, ara com el tren de... Ahir la gent ja es va trastornar un poc, ja volien tot. I és quan va començar a agarrar el karate, perquè el karate tenia més similitud contra allò. Claro, en nosaltres, els primers nivells, aprofite que té diversos nivells, igual que nosaltres, els practicants han tingut un nivell, els alumnes també van nivell. Ahir entren jugant. A què juguem? A judo entre ells, en el seu cos, que ja ara cada volta resulta més estrany jugar en ells mateixos, perquè xiquet no t'han acostumbrat a jugar en un altre xiquet que t'agarra i el gira i tot el rotllo, no? Entonces hi ha diverses etapes. La primera etapa és la formació, després ve a poc a poc el judo deportiu, perquè s'ensenyen les regles de què es guanya, de què es perd, i tot això és en un procés molt elevat. Entonces la gent es cansa, el judo és molt exigent. Entonces, totes les altres arts marcials que les veien a la tele, perquè clar, pel·lícules de judo no ho ha vist ningú, ni uno. Hi ha una en Netflix no sé on, que es diu Tatami, que era una islamista, una islam que va anar a competir i l'islam li va prohibir competir contra... Bueno, història. Però que pel·lícules no existeixen. I de karate i de pegar-se moltes. Unas cuantas. Milions de pel·lícules. Entonces, claro, nosaltres què passa? Si tu vas superant i vas treballant, nosaltres fem de tot. O sigui, no sols fem la part esportiva, la part competitiva, la part formativa, i després vas accedint i vas treballant, entonces tenim unes formes que n'hi ha de golpeos, n'hi ha de kates com els d'aikido, que anem fent teisabakis, menillant-se, fent desplaçament. O sigui, clar, per aquestes que arribar a aquestes formacions. Claro, porque... Y una altra pregunta. Que bo. El campeón mundial de judo contra el campeón mundial de Kung Fu. Qui veus que guanyaria? Home, això és la pregunta de carrer, tio. Això és com quan em diu, i si ve uno a pegat? I diu, m'aparte, perquè jo sóc entrenador nacional de defensa personal i sempre dic que la primera lliçó de la defensa personal és apartar-te de la trajectòria de l'agressió. Apartar-se.
Entonces vols dir que si t'apartes i pots enganxar-lo, guanyes Home, és que quan jo m'aparte... Però si t'enganxa ell, bona nit. No, els que peguen no enganxen. O sea, el que lucha vol que el que pegue s'arrime. S'arrime, Claro, en el moment s'arrima i ja està. però vols dir que l'arribaries tu agarrant? No, jo no parlo d'això. D'això No, però és això que és són una pel·lícules. cosa- Però tu creus... Sí, bueno, ja ho sé, però això de rècord ja t'ho diré, però ara sí. No mola, tío. És que ja t'he dit que tots Podrías habernos mos sacado la relacionem... comida y lo viéramos entre... Ja, però és que mos farà la digestió, no acabarem. Claro, por eso. No, una cosa que es importante es la competitividad. Y ahí yo sé que, claro, si hablamos, hay deportes que tienen muchísimos campeones de España. Tú- No, hombre, a ver, Sí. el Judo Club Alcoy creo que tiene uno, con 60 años. Bueno, Pero nos gustaría es que que- explicaras sí. cuántas leches se tienen que pegar Vale. para llegar ahí, porque no es fácil, o sea, es que es Anem a veure. meritorio. todo esto. Antes, és que aneu saltant-me perquè no preguntem coses i saltem. Antes estàvem Hombre, en que el ahora te voy a 50 hacer aniversari, fácil. en el 50 aniversari van fer millor deportista de tot este amb la Carol Ah, Prats claro. i no ha acabat Te de has sido dir. tú, ¿eh? Te has sido Ja, tú, jo soc ¿eh? jo, Ah, però vale, tu eres vale. el conductor, jo No, soc però el... jo és que no I tengo tu tens que carnet. reconduir-me a lo que estàvem parlant, No tengo el carnet. que si no se'n perd. Bueno, a Carol lo que Prats va vamos. ser la primera, exacte. O sigui, si el club fa 60 anys, me n'he passat un poc als germans Nicolau, que van ser en aquests nivells molt alts, però tampoc van arribar a aconseguir el que tots ja exigien, que és el que tu dius, que si n'hi ha 10.000 campions d'Espanya. O sigui, campions d'Espanya en judo és impossible. És difícil. Impossible no, perquè de fet n'ha fet. Entonces, en 60 anys, després de Carol, ara, en esta dècada, pues tenim a uno format des de 5 anys en el coll, que és Gai Caporra. Gai Caporra ha sigut campió d'Espanya en el 2022. Ostres, campió d'Espanya, tio, això és que és impossible. Què passa? Que ell està entrenant el Centre d'Alto Rendiment de València en una beca que està dedicat tots els dies al judo a tope, a tope. Què passa? Que ara ells tenen que arribar a un campionat d'Espanya. No puc anar al Camp d'Espanya. Ara ja vaig veure un programa de tele i me'n torna a passar, i tu em tornaràs al puesto, que hi havia una xica que havia... Vos faig un cafenet, ara. Una xica que era campiona del món de MBA, o XYZ, no sé, cada volta n'hi ha un o nou i diferent. Doncs aquesta xica havia anat a Abu Dhabi, havia fet 3 combats i havia quedat campiona del món. Això no passa en atletisme. En atletisme tu no pots anar a un campionat del món si no tens una marca. En natació no pots anar si no tens una marca. En tenis no pots anar si no eres del top 10 o del top 25. Tu no pots ser el 265 i anar-te el de Roland Garros no el quidren. Entonces, claro, en este deporte és igual. Hi ha uns campionats i unes gires europees que tu tens que anar fent punts. Gai Caporra, avui per avui, és el 158 del món. Però, claro, n'hi ha 600. Claro, d'aixòs 600 n'hi ha alguns que potser no han optat, que són millor que ell, però que estan ahí perquè no han optat. Però si tu vols anar a una Olimpiada no tens que ser des dels primers. I com eres des del primer? Pues fent circuits europeus, i estar competint, i estar guanyant, fent punts, pues és igual que el d'atletisme. L'atletisme tu no pots anar si fas 12-20 a fer una final olímpica de 100 metres, tens que fer 10-40. Y ahí, porque se estaba pensando yo que, claro, es complicado llegar a las competiciones, pero también hay una parte fundamental que es la económica. Es muy caro participar en competiciones porque, claro, es algo al final imprescindible. No, està bé. Això que diuen a volta... Ai, m'agrada que m'hagis fet aquesta pregunta. Tenim una federació molt sèria, molt equipada, entonces tots els gastos van a càrrec de la federació. Quan ja estàs classificat, evidentment, no? Ara, per exemple, Gai que va estar en Itàlia, seleccionat, a càrrec de la federació. Va treure resultat, millor. Ara ja el busquen en un altre lloc. Tot el que va a càrrec de la federació, tot va per allà. Ara fan un campionat d'Espanya. Mira, per arribar a un campionat d'Espanya tens que ser primer o segon autonòmic, que n'hi ha un campionat autonòmic, en cada pes n'hi ha 25 en autonòmic, i els dos primers se'n van a la fase sector, Catalunya, Baleares, Múrcia, Comunitat Valenciana. Ahí tens que ser primer o segon per classificar-te per campionat d'Espanya. En el moment que tu estàs classificat, la teva autonomia el paga el viatge a Barcelona, o a Múrcia, on siga, o a Baleares, per fer el sector. Si el classifiques, ja es fa càrrec la nacional. Tu eixes de la teva autonomia, tens hotel pagat i ho tens tot. O sigui que
Ja t'ho dic, aquesta xica, per exemple, anava demanant públicament diners per poder anar no sé on a fer un altre campionat. També no, si tu tens una federació, evidentment paguem les nostres llicències, paguem les nostres quotes de club, i judo encara és uno. El judo en tot el món, el mateix judo fan en Canadà, en Kazakistan, que en Itàlia, que no coi. El mateix judo. I és la mateixa federació internacional, la federació nacional, la federació autonòmica, y de ahí es dice todo, tiene una federación seria. ¿Qué reconocimientos locales tienes? ¿A ti te han dado el premio, algún premio? El meu reconeixement és 250 alumnos, això és el millor reconeixement. Lo mejor, ¿no? Ja està. Lo que más te gusta, ¿no? I l'altre, pues, jo què sé, no... Això a mi em ve hasta de nou, perquè ara soc teòricament el mig protagonista d'esta reunió, doncs a mi, jo què sé, em ve gran això, però bueno, bé, tinc cap problema, com sou amics, pues, estem parlant com si fórem amics, ara quan em veig jo... Molas tú. Ahora qué risa me agarra. Sí, porque esta entrevista no solo la estáis escuchando ahora en radio, sino que a partir de mañana la podréis ver en nuestra página web, en radioalcoy.com. Nos quedan ya 3 minutitos y medio para llegar a las 4 de la tarde. Ja s'ha acabat això. I Pues queden 15 preguntes. Sí, yo sabía que me iban a sobrar la mitad, no sé para qué me he puesto tantas. Bueno, siempre es un lujo empezar de esta forma, ¿verdad? Sí, jo crec que ha sigut un bon programa, no? I tenim uns programes que jo crec que seran bons també, per almenys d'ací a Nadal, i després ja buscarem altres sistemes, però bueno, era un reto en Roberto que tenia ja fa temps. Claro, a mi em va dir d'acabar la temporada i vaig dir, no, preferís començar-la. La veritat és que el volia al principi i va dir, no, deixa que vaig al programa i veuré com va. Sí, perquè jo he vist gent molt emblemàtica, sí, Toni Callos no arriba, Papi Aixo Nivell, César Arran, que eren uns deportistes que ells són els que han aconseguit molts èxits. Al final és deport tot. Ells han sigut campions d'Espanya. El judo, pues al final hi serà també un campió d'Espanya. No, i així, ja el tinc. És que, torno a dir, el 22 campió d'Espanya, i a vegades, en aquests esports de nivell, l'arribar és difícil, però mantindre's a vegades és impossible. Doncs el gai que ha demostrat que està en un bon moment i en una bona edat, perquè va ser el 22 campió. En el 21. En el 22 va baixar al quin puesto. Me cae la mar, és que així perds un combat i te'n vas a fora. A veure si en un poc d'estona es classifica per Los Ángeles i ja es pot pegar. En el 23 va tornar a quedar subcampió d'Espanya, o sigui que està en aquest nivell. I el que el dic, anar a una Olimpià, campió d'Espanya, ja va a una Olimpià? No. Tens que tindre un rànquing, tens que estar en el rànquing. Ara encetem una temporada, un ciclo olímpic. D'ací a Los Ángeles, no poden passar coses. Però ara ja ho tenim fàcil. Néstor, Laura... Néstor, Laura, han dit que també va. Anem de carreria. Home, per nosaltres ja seria una confirmació de la nostra etapa tindre una olímpica. Jo ho veig molt... que tens ahí en el club... Ja, molt difícil. Bueno, ¿no? Sí, no, ixen. Però que, a veure, és que nosaltres formem, el nostre objectiu és formar gent a través de l'esport i com a conseqüència t'ixen campions. Claro, n'hi ha esport, sap mal, però n'hi ha modalitats esportives que busquen la medalla. El que es dona prestigi és la medalla, perquè el reconeixement social és la medalla. Entonces estan obsessionats en la medalla. Entonces deixen la formació per aconseguir els resultats. No, això és una conseqüència. Jo no dic tu tens que ser. I a poc vas mirant-los i saps que són els que volen competir, saps que són els que volen simplement formar-se, per això no obligues a ningú a que rendisca, que tinga un rendiment deportiu. Bueno, fan judo, però com a conseqüència t'ixen medalles i t'ix de tot. A veure, els postres. Y el café. Fede prepara el café que ahora ya, después de comer como hemos comido, hemos parado un poquito aquí con la entrevista y ahora a tomar ese café. Roberto, ha sido siempre un placer tenerte en la radio, tenerte aquí en Socalcollà y que hayas estrenado esta temporada con Fede, con Carol, con Fede Junior, con toda la peña. Molt bé. No, doncs jo ja t'he dit que estic encantat d'haver encetat la temporada i més avui que tens una substituta que crec que, jo què sé, la xiqueta és molt agradable, està molt entera. És un plaer, no?, encetar temporada en un periodista més, que guai. Ja ves, crear cantera. Bueno, i ara que ja estem així, doncs jo què sé, si Fede té algun buit, allà a febrer o març, doncs tornem a vindre, que no passa res. Adiós, Fede. Ja encetem el 60 aniversari. Hasta mañana. Las 4.